tarda, bon profit. Ja sabeu que podeu seguir menjant, però si pot ser una mica en silenci, com es feia abans en els convents, millor, perquè en comptes d'una lectura tindrem una ponència, una explicació, una conferència d'en Josep Cuní, en el que en primer lloc vull agrair que hagi pogut agafar un temps del seu treball i ens acompanyi avui. Jo no recordo que de persones del món de la comunicació, no sé si n'hem tingut algun, i ara fico la pota, si n'hem tingut algun, però no del nivell del Josep Cuní. Bé, almenys t'han conegut, n'hi han de molt bons també, però el Josep Cuní, doncs tots el coneixeu, entre altres coses perquè ja comença a tenir una certa edat. Bé, escolteu, moltes gràcies també a tots els que avui ens acompanyeu, a tots els companys de les diferents organitzacions socials i també de la casa que ens heu acompanyat en aquesta sessió, i en Santiago Ramentol, que també és de la casa perquè és del nostre Consell Consultiu, que farà la presentació del senyor Cuní, i en Tomàs, que Tomàs del Clos, que és el nostre moderador de capçalera, i amb ell en el diari El País, que ve col·laborant amb nosaltres des del primer dia. Moltes gràcies, i té la paraula el senyor Josep Cuní. El senyor Ramentol, que l'ha de presentar, esclar. És que jo ja em semblava que el coneixíeu tots. Bé, una presentació ortodoxa, com cal, de Josep Cuní, inclouria una breu i escèptica biografia amb algun elogi prudent, mesurat, no sigui que algú interpreti que no em cau bé, i alguna crítica, també prudent i mesurada, no sigui que algú pensés que el vull ensabonar. Per tant, hagués pogut cercar a Viquipèdia i trobaria, perquè el Josep Cuní està a Viquipèdia. Sota l'epígraf de Josep Cuní i Llaudet, Tiana 4 d'octubre de 1953, haguéssim trobat les seves anades i tornades pel món del periodisme, especialment a la ràdio i la televisió. Ràdio Joventut, Ràdio Terrassa, Ràdio Barcelona, Catalunya Ràdio, Com Ràdio, Ona Catalana, TV3 i ara 8TV amb 8 al dia. També podria haver recitat una llarga llista de premis i distincions, entre ells com a mínim 5 ondes, que és com si tingués 5 Oscars. No té en canvi la Creu de Sant Jordi. Podria haver fet tot això, però he preferit preguntar com és ell a gent que el coneix. Gent que ha conviscut moltes hores professionals amb ell, que l'ha tingut de company, de cap, de mestre, gent que l'estima i gent que no tant. I heus ací les tres frases que resumeixen breument, que fan una síntesi del que jo he recollit. La primera: és una bèstia periodística, un professional brutal. Haig de confessar que una asseveració tan taxativa, i que origina, ho haig de dir-ho, un fort consens entre les persones a les quals he entrevistat, no l'havia escoltat mai de ningú. I això resulta encara més sorprenent, perquè es tracta d'un personatge, en Josep Cuní, que no volia ser periodista, sinó més aviat Perry Mason. La segona, m'equivoco? La segona frase: té una opinió formada, és a dir, fonamentada, de tot. Sap expressar-la i sap crear opinió. No tinc res a dir. La meva experiència fa que estigui d'acord amb aquesta frase. I la tercera, si voleu una miqueta més polèmica: és tan exigent amb la gent com autoexigent, i de vegades es creu Déu.
he intentat investigar sobre aquesta virtut de caire teologal i he descobert dues anècdotes que la podrien més o menys avalar. La primera prové de la seva infància. Josep Cuní llegia les epístoles a la parròquia de Tiana i, en conseqüència, la seva lectura acabava sempre amb aquella frase protocolària, paraula de Déu. La segona l'he extret d'una entrevista que li va fer el crític cinematogràfic Toni Vall en un llibre que es titula Les veus de la influència. En Josep Cuní és un personatge influent. Pregunta: és exigent ser Josep Cuní? Resposta: és cansat, molt cansat. No sé si aquestes tres pinzellades defineixen el personatge, però els puc assegurar que no apareixen, que jo sàpiga, en cap biografia. Dit això, que prové d'altres, m'aventuro a destacar dues idees fonamentals sobre la imatge que jo tinc personalment de Josep Cuní. La primera: la seva capacitat de sobreviure en un món de voltors, de caure, almenys aparentment, i d'aixecar-se. Com ell diu, aquí caic i allà m'aixeco. D'anar a l'últim racó de la terra i convertir-lo en el centre del món. D'exiliar-se als Estats Units, un any fora d'antena, títol d'un llibre seu que no va tenir cap èxit, i tornar com un triomfador. La llista de gent que l'ha donat professionalment per mort i enterrat ompliria diverses sales com aquesta, i molts d'ells estan tres pams sota terra, professionalment parlant, és clar. La segona, i potser la que més m'interessa: la seva voluntat de cercar la veritat, la veracitat, la connexió amb la realitat, m'és igual com se'n digui. Jo sóc un objectivista crític a l'estil de Karl Popper. La veritat absoluta no pot ser assolida, però ens hi podem aproximar mitjançant un mètode i un estudi rigorós. Crec amb les quatre categories de Bertrand Russell, que poden substituir el concepte d'objectivitat: la separació garantida, la veracitat probable, la coherència amb la realitat o l'adequació a la realitat. En aquest sentit, he notat en Josep Cuní un tarannà una mica contradictori, potser aparentment contradictori. Per una banda, una promoció del seu programa afirma que allà s'expressen veritats com a punys. I per l'altra, l'he sentit dir que l'objectivitat no existeix. I en un món periodístic fonamentalment subjectivista, que sosté que no es pot reproduir la realitat, jo m'he trobat molt sol, tant en la pràctica professional com en la meva activitat acadèmica. Mai he entès que els professionals del periodisme defensin la condició exclusivament subjectivista de la seva activitat. Si tot fos subjectiu, no caldrien periodistes, ni per cert tampoc metges, ni científics, ni arquitectes, ni farmacèutics, ni futbolistes, perquè la pilota entra o no entra, llevat de casos excepcionals, i no ho fa segons el punt de vista de l'observador. Com a objectivista crític, tinc un sentiment ambigu respecte a Josep Cuní. Moltes vegades em sento totalment acompanyat, i algunes vegades no tant. M'agrada el Josep Cuní que manifesta la seva independència, en parèntesi o sense, que expressa la seva voluntat de reproduir la realitat amb la màxima fiabilitat i exactitud possibles, que anuncia la seva intenció de convertir el periodisme en un servei públic, sigui en un mitjà públic, sigui en un mitjà privat, i que practica la seva passió pel debat plural. Heus ací el leitmotiv de la seva conferència: la independència i les conseqüències que l'acompanyen. Estic expectant per sentir tot allò que a partir d'ara ens dirà.
Moltes gràcies, senyores i senyors, per venir. Gràcies, òbviament, a la Fundació Pere Tarrés per la invitació. Gràcies, Antoni, per les teves paraules. I escoltava el Santiago molt atentament i pensava, doncs mira, em sembla que algunes de les coses que m'he escrit per dir ara són gairebé, si no una explicació, una ampliació, sí una conseqüència directa del que tu acabes de dir. Perquè la reflexió que he perpetrat aquestes últimes hores, després d'uns quants dies de donar-hi voltes mentals, té força a veure amb aquest nivell d'autoexigència, amb aquesta objectivitat crítica i sobretot està fonamentada en tot el contrari del que ha dit el Santiago, que diu que diuen que jo tinc una opinió fonamentada de tot. Entenc que qui digui això cregui que sóc Déu, perquè és impossible, sense ser Déu, tenir una opinió fonamentada de tot. Sí que és cert que a partir de les coses que passen intento anar-me fent preguntes i, per tant, mentre em vaig fent preguntes i vaig buscant respostes, vaig configurant la meva opinió. I algunes de les persones, o les persones que han treballat amb mi, o que treballen amb mi, perquè aquí n'hi ha una com a mínim, dues, perdó, saben quin és el meu mètode de treball. I el meu mètode de treball, sobretot a l'hora d'anar buscant una opinió sobre una notícia per configurar-la o intentar configurar-la, doncs es basa en anar fent preguntes que cerquen resposta, de vegades me les faig a mi mateix per buscar-les i per obligar-me a trobar-les, i algunes altres, o la majoria de les vegades, doncs les demano als meus companys. Però vaja, d'això ja en parlarem després, perquè abans de llegir les epístoles, i amb només 6 anys, jo ja vaig recitar "Yo también quiero ser cura, decir misa y predicar, y en las vísperas cantar y absolver al pecador". Això era com començava un poema que va escriure el rector del meu poble a començaments dels anys 60, i la finalitat era que fos dita per distendir l'ambient en el centre parroquial, perquè el grup de teatre amateur feia un dramón d'aquells que es feien en aquelles èpoques, devia ser un Segarra d'aquells que feien plorar totes les mares i les àvies, i van dir que allà a la mitja part que sortia el nen aquest que ens distraurà. Doncs vaig dir això i anava, doncs, com correspon, amb sotana, roquet, i a més feia les gesticulacions que alguns dels presents saben que es feien en aquella època més que en aquesta, des dels altars. Senyores i senyors, dit això, no els sorprendré en absolut, més aviat els decebré, si els dic que vivim temps convulsos. I lamentablement els decebré i no els sorprendré, perquè no només ho saben, sinó que probablement ho pateixen. En aquests moments d'incerteses, moltes, diverses, plurals, quan hi ha més necessitat de trobar referents i d'allistar-se en la cerca de la informació fiable, veraç, és quan en més d'una ocasió aquest far que hauria d'il·luminar la democràcia, la informació, la bona informació, és un far que fa pampallugues. Què li passa al periodisme en general i a la informació en particular? Per què, quantes més facilitats tenim per accedir a les notícies, més ens trontolla la seva fiabilitat? Per què ens perdem cada cop més en l'impàs que va de l'impacte inicial a la posterior realitat contrastada? Per què desconnectem pel camí i ens quedem sovint amb la mirada tendenciosa, emotiva, superficial de la frase feta i de la declaració buida? Intentaré donar algunes respostes, en aquest cas subjectives per descomptat. Fa temps que entre tots conformem una societat de titulars. I la capacitat absorbent que té aquesta dinàmica, configurar una societat de titulars, fa que ens situem en un cercle viciós que ens obliga a ser més superficials, perquè hem de ser més ràpids, parlo dels periodistes, hem de ser més impactants,
perquè també hem de ser més comercials, hem de ser més dramàtics, perquè hem de ser més emotius, perquè si no som emotius no som comercials, hem de ser més àgils, perquè hem de ser més econòmics o hem de resultar més econòmics. Aquesta és avui, dissortadament, la premissa principal en el món de la informació real. No en el de l'imaginari, no en l'hipotètic, no en l'ideal, en el real. El que paga nòmines a final de mes, el que lliura les notícies cada dia. Òbviament, les noves tecnologies i especialment les xarxes socials ajuden, per no dir que potencien encara més i de manera molt descarada, aquesta tendència contrària, antagònica, gosaria dir, a l'essència del periodisme nascut, recordem-ho, per explicar-li a la gent allò que li passa a la gent. Allò que li passa de veritat, no allò que volem fer creure que ens passa i que per tant no perdura. Per tant, allò que respon a un relat novedós que, degudament contextualitzat, hauria d'ajudar a entendre tant o més el perquè de les coses, atès que el què i el com ja s'ha convertit en un flash. I el quan és exactament l'ara mateix. Tots el portem a la butxaca. L'ara mateix és exactament sentir el senyal, obrir i llegir el què i el com. L'ara és el fet de prémer aquest botó per saber aquest què i el com. Què ens queda, doncs, davant d'això? Del periodisme entès com una eina de divulgació i de formació? El per què. Però el per què és complexa i necessita temps. I estem en una societat cada cop més superficial, que no vol complexitats i que, a més, sempre té pressa. Houston, tenim un problema. En aquest context tecnològic i social, majoritàriament evasiu i frivolitzat a ulls de la majoria dels professionals de la nostra generació, i d'alguna cosa d'aquestes indirectament en parlàvem ara fa una estona amb el Santiago i el Tomàs, el periodista viu la mateixa incertesa que la majoria dels mortals, per no dir que la totalitat dels mortals, des de tots els punts de vista, també des de la supervivència del seu lloc de treball. I això no ho podem perdre de vista si volem analitzar amb una certa profunditat el perquè de tot plegat. I aquesta mateixa incertesa, que no és per manca d'informació ni tampoc de facilitats per arribar al coneixement directe dels fets, fa que les presses dominin sobre la reflexió. La superficialitat, la raó i la rendibilitat predominen sobre la funció. Òbviament, això no vol dir que els mitjans no hagin de ser viables econòmicament, ni les seves funcions revisables, ni les tecnologies descartables, en absolut. No se'm malinterpreti, si us plau. Vivim un present però tan absorbent que ja ni la nostàlgia és el que era. Afortunadament, goso dir. I la nostra obligació és centrar-nos en narrar els fets que són l'avui de les nostres vides. Això no treu que la cerca dels referents que ens ajudin a contextualitzar-ho no ens obligui a la mirada enrere, que ho ha de ser per entendre, per enriquir i per conèixer el camí seguit, el camí recorregut. Malament, però, si aquesta mirada enrere, aquesta mirada al passat, es converteix en el lament d'allò que ja no tornarà a ser, perquè, entre altres derivades, ens faria perdre de vista el món real, el que intentem explicar-li, curiosament, paradoxalment, allò que li està passant. Ara bé, aquest presentisme impertinent que potencia els extrems de les nostres emocions també necessita saber d'on ve per aclarir el camí de cap a on va o cap a on pot anar. I com sempre, les bifurcacions són tantes
com les necessitats de sortida de l'atzucac en el qual ens puguem sentir. Dues reflexions, si em permeten, humanístiques sobre aquesta consideració. Una, filosòfica, els fets i les seves conseqüències. Si no aclarim els ciutadans amb voluntat d'estar informats que la gran majoria de la maldita actualitat d'avui mateix no és res més que la conseqüència de notícies que arrosseguem des de fa dies, setmanes, mesos o potser anys, estem ajudant a potenciar el desconeixement dels orígens dels fets, mentre que també els confonem els conceptes del cicle de la informació. Segona reflexió. Excepte pel corrent marxista, la història no es repeteix. Però, tot i així, sí que la història facilita analogies que, compte, depenen de la intensitat de la nostra mirada, de la mirada d'aquell que les busqui i que les trobi. I, per tant, de les seves intencions en el paral·lelisme i la conversió en un element d'explicació o fins i tot de justificació de l'actualitat. La suma d'aquests dos factors com a elements refractaris a les tendències informatives d'ara ajuden a entendre què està passant, no ho expliquen del tot, però ajuden a entendre-ho, i per tant a recuperar el periodisme com a principi fonamental de la democràcia en la mesura que ho hauria de ser també de la formació dels ciutadans. Una única cita històrica en tot aquest context d'aquesta conversa, si em permeten. Jefferson, un dels pares de la Constitució nord-americana. Hi pot haver informació sense democràcia, però no hi pot haver democràcia sense informació. Aquesta mitjanit ha començat la campanya electoral per renovar el Parlament Europeu. El CIS, Centro de Investigaciones Sociológicas, deia ahir que la meitat dels enquestats ni tan sols sap quin dia seran les eleccions. Hauria de ser, lògicament, l'hora de potenciar l'element formatiu que correspon al periodisme, al món de la informació en general, per ajudar a divulgar què és i, sobretot, què hauria de ser l'Europa que ens empara. Succeeix, però, que les principals fonts d'aquesta divulgació via actualitat, que són els candidats i els partits que els donen suport, en parlaran molt menys del que reclamen, perquè tots ells aprofitaran aquesta cita amb les urnes per prendre-li el pols a la realitat interna de l'àrea que representin, catalana o espanyola, tant se val. Saben que Europa no ven i per tant no ignoren quina és la seva distància també amb els electors. Per tant, aquí tenen l'explicació molt clara de la salmòdia que escoltarem en el decurs dels propers 15 dies. Trencar, però, aquest bucle, que és el que hauríem de fer des del periodisme, un bucle malèfic entre l'emissor i el receptor del missatge, hauria de ser avui la feina del missatger. Però aquest missatger, majoritàriament, també està condicionat per les seves pròpies dependències que, malauradament, preferentment, estan supeditades a mantenir el seu lloc de treball cada dia més fràgil, cada cop més en perill. La informació és paraula i imatge, veu i vista. Però per obtenir-la es precisa de l'olfacte del professional per enriquir-la de l'oïda que permet ampliar al màxim les fonts i contrastar-les i al final del tacte en el seu tractament. Cinc sentits, de vegades ampliables a un sisè, pròpiament vinculat a la sensibilitat personal de qui s'hi dedica. La desvirtuació de les paraules i el retoc de les imatges són la primera traïció a la informació. I avui, el pes que estan adquirint les xarxes socials sense control de qualitat i la no sempre adequada base de dades d'internet, Wikipedia inclòs,
ajuden a potenciar aquesta desvirtuació. Heus aquí, doncs, la gran paradoxa. En el moment en què el periodisme és més necessari que mai, que la informació és més assequible que mai, el rumor, la falsedat, l'anècdota, l'estirabot i la manipulació són més presents que mai. Vol dir això denostar les xarxes i negar la capacitat ciutadana de transmetre opinions i emocions lliurement? No, en absolut. Vol dir que els professionals hem de ser capaços de separar el gra de la palla, insistir que les xarxes no són, encara, mitjans de comunicació convencionals perquè no s'ajusta el seu funcionament a la base essencial del periodisme, per tant, de l'àmbit de la informació, sinó que les xarxes són, avui, el vehicle de transmissió d'idees, majoritàriament en forma d'impactes, incloses desqualificacions i teories conspiratives, i especialment també fer entendre que el periodisme consisteix en alguna cosa més. Entre d'altres raons, una absolutament banal, perquè el periodisme és molt anterior a les xarxes. I com s'ha demostrat ja darrerament i de manera científica, tampoc no és cert que les xarxes hagin canviat l'orientació del periodisme i l'hagin convertit de vertical en horitzontal. A l'origen del primer tuit sempre hi ha una intenció, i aquesta intenció mai no és neutra. Com que deia que el periodisme consisteix en alguna cosa més i la nostra obligació és fer-ho entendre, encara que sigui per pura, per mera supervivència, hem d'explicar que pot utilitzar el periodisme aquests corrents de suposades veritats per descomptat, per convertir-les, però, en informacions veraces. No per donar-los carta de credibilitat, senzillament perquè el seu impacte fa que em soni el xiulet del mòbil i ho converteixi, aquí sí, en paraula de Déu. Déu es deu poder manifestar pel mòbil, però no només a través del mòbil. En cas que això fos així, els fets m'ho desmentiran i les esglésies quedaran buides. Ara bé, perquè tot això succeeixi, perquè els periodistes puguem continuar insistint que les xarxes són elements necessaris, però no són necessàriament la base de la nostra feina, ni substitueixen la nostra feina, es necessita una mica més de temps. De fet, el periodisme, a diferència dels impactes de les notícies o no notícies transmeses a través de la xarxa, sempre necessita una mica més de temps. Perquè l'esverament no és sinònim de notícia i el correcuita tampoc no és sinònim d'informació. Quan això passa, estem afegint més peces al tauler ja prou atapeït dels elements que ens estan ajudant a distorsionar la realitat. Per això cal aclarir conceptes i revisar posicions, perquè la reclamada independència no es transformi encara més en una falsament negada però real dependència i la informació autèntica no perdi el seu vessant formatiu. Però també de la societat que es vol sentir més segura en el sistema i que per tant pot ajudar a millorar aquest mateix sistema sent més exigent amb l'anomenat quart poder. Ep, si aquesta societat més silent, més passiva, no vol que el quart poder caigui en mans d'aquells que fa temps que volen que es converteixi en el primer poder. Moltes gràcies i a la seva disposició per parlar del que vulguin.
Bé, ara és el seu torn de fer periodista. En el fons, ser periodista vol dir fer preguntes. Vostès mateixos ja saben que el procés és molt simple, és aixecar la mà d'una manera visible, sobretot per la gent del fons. Bueno, jo crec que ho has dit una mica al final, quan has parlat de l'intenció. Jo crec que un element molt important que distorsiona la llibertat d'informació és el control de la notícia per l'emissor, que no necessàriament és periodista. És el que saps perfectament que als Estats Units es diu el framing o marco informativo, és a dir, poses la notícia dintre d'unes condicions, un ambient, un entorn, que condicionen les respostes i fins i tot l'anàlisi. M'agradaria que parlessis una mica més d'això. Això va també acompanyat de la tendència a la segmentació que periodisme que es dirigeix a les audiències predeterminades amb una certa, visió del món. Això obeeix aquest generi que es diu les lleis del mercat, no? A partir del moment que la informació es va convertir en un producte, la venda i o la comercialització d'aquest producte van quedar supeditats a les normes del mercat. I aquestes normes del mercat, amb el temps, hi han afegit el màrqueting. A qui ens adrecem, per què, aquest a qui ens adrecem què vol sentir, etc, etc, etc. Quin és el nostre target, quin és el nostre públic potencial quan comencem, quin és el públic que ja hem assolit, el target, en un moment determinat, perquè òbviament això està marcat per la manera de funcionar no només de la nostra economia, sinó també del món de la informació canalitzat a través de les empreses que s'han creat eminentment a tot el món privades, les més fortes, també a tot el món amb la presència de les públiques, a casa nostra d'una manera també molt especial, per tant molt anòmala, segons el propi mercat, que és una altra de les paradoxes. Però això no vol dir que les públiques tampoc en un moment determinat per diguem que nivellar una mica més la seva viabilitat econòmica cada cop més contestada i cada cop més difícil, doncs no hagin o no donin en alguns moments unes certes preferències també a aquestes anàlisis. Val a dir, en honor a la veritat, que es fa més des del punt de vista de l'entreteniment que no des del punt de vista de la informació, entre d'altres coses perquè si es fa des del punt de vista de la informació llavors entren en una flagrant contradicció sobre el motiu, la realitat, l'objectiu de la seva existència. Però això que vostè planteja, que evidentment és molt interessant, també forma part de l'essència del món de la informació exercida i canalitzada a través del periodisme des de fa ja molts i molts i molts anys, torno a dir, des del moment, ja era anterior, però això va tenir una especial dimensió a partir del moment que es va considerar que la informació era una mercaderia, un objecte, un producte com qualsevol altre. Surs al mercat i com que també hi ha competència has de guanyar el teu sector. I aleshores el teu sector com el guanyes? Doncs aquí ja entren generalment no els periodistes, aquí entren altres àmbits del coneixement i especialment vinculats als sectors de l'economia que determinen les coses. Per això abans, quan el Santiago Ramentol deia que hi havia una certa contradicció entre haver vist anuncis del programa que dirigeixo i presento dient que es diuen veritats com a punys i que a canvi jo deia que l'objectivitat no existeix, veritats com a punys és una frase que es va inventar el company que es dedica a la promoció dels programes i que no és periodista, que ve del món de la publicitat. Per tant, jo vaig dir, home, vols dir que això no sona molt fort? Sí, no, però això és l'impacte, perquè necessitem, fi, entrem tota aquesta història, doncs jo baixo i això és cosa vostra, no m'hi poso. No? Vull dir que també els periodistes en el nostre dia a dia, sobretot els dels mitjans audiovisuals, cada cop convivim i hem de conviure més amb aquests àmbits. Cada cop ens marquen més també el sector i el camí.
Prova-ho a veure, si no es deu haver acabat. Bona, sí, ara sí. Bona tarda. Bona tarda, senyor Cuní. Aquesta és la realitat del país. Sí. L'accés o el defecte? El defecte. Perfecte. Veure, procuraré no excedir-me, encara que li faré tres preguntetes encadenades. El meu nom és Ramon Guàrdia, sóc president de la Fundació Pere Tarrés i em dedico a això tan nefast de fa molts anys a la comunicació i al màrqueting. Bé, no, nefas no, Bé, és broma. Dos preguntes que potser l'audiència no entén, però vostè entendrà. O sigui, què hi ha dins les salsitxes de Frankfurt? Per què fa tan fred el seu plató? Aquestes dues són fàcils i ara ve la difícil. Ha dit vostè molt bé que la notícia ja no existeix, pot existir la mirada de la notícia per part del mitjà, no? I també la possibilitat, si ho entès bé, si no em corregeix, de la manipulació per part del mitjà d'aquesta notícia, tant de les imatges com dels continguts. No? Com estem defensats d'això? La regulació és adequada? L'autodefensa és possible? És un tema de responsabilitat i formació de les audiències? No sé què hi ha dins d'una salsitxa de Frankfurt i prefereixo no saber-ho. Fa fred en el plató, primer perquè sóc calorós, segon perquè suo i tercer perquè fa molts anys que vaig descobrir que si els convidats entren en un plató on la temperatura és alta, es relaxen i avorreixen a l'audiència. Per tant, si tenen fred, s'estimulen i reaccionen adequadament i pensen, caram, quin fred fa aquí, vull sortir l'abans possible, passem una via, no m'enrotllaré. No recordo haver dit que la notícia no existeixi. Crec que he intentat dir que l'explicació de la notícia, és a dir, a través dels mitjans convencionals, avui l'explicació de la notícia es basa sobretot en el per què. Quan jo aquesta tarda o aquest vespre comenci el programa, la majoria de les coses que hagi d'explicar, tots vostès ja les sabran. I quan demà comprin, si encara el compren imprès en paper, el diari, doncs la majoria de les coses que llegeixin els poden semblar fins i tot velles, antigues. No? Altra cosa és que el diari té uns altres elements d'ampliació que passen també sobretot per la capacitat de la contextualització, de l'opinió, en fi, de totes aquestes coses, que ajuden a fer-se una idea molt més àmplia i molt més complexa de les moltes coses que s'expliquen, que són en definitiva les coses que passen. El que, si més no, en els mitjans audiovisuals, que és la meva experiència, és del que puc parlar més i des del que he estudiat una mica més, no es dona i cada cop es dona menys, és l'explicació de la notícia. Mirin, jo m'he format professionalment a la ràdio. I quan ja feia molts anys que em dedicava a la ràdio, vaig passar primer fent-ho compatible i després exclusivament a la televisió. La televisió no és un mitjà, la televisió com a mitjà, no és un mitjà per la immersió. És un mitjà per fer surf. Sempre vorejant l'ona. Si et submergeixes, vostè, espectador, se'n va. Ja no és una qüestió del zapping. Ningú ja no parla de zapping. El mòbil, la tauleta, el que sigui, ja ha substituït també el zapping. És la capacitat, la possibilitat, la viabilitat que ja tots tenim de saber allò que passa estrictament al fet en el moment que passa. Pertany a una generació de professionals de la ràdio que havien de ser, com deia aquella cançó popular dels anys 70, matats, morts pel vídeo. Qui li queda un vídeo a casa? La ràdio subsisteix. Pertany als professionals de la ràdio, perdó, pertanyo a la generació posterior als professionals de la ràdio que van creure que amb el naixement de la televisió la ràdio estava morta. Fins que en un congrés a Vancouver, l'any 59,
el senyor Marshall McLuhan els hi va dir a una sèrie d'empresaris reunits, tots ells de ràdio, canadencs i nord-americans, que estaven ja cantant les absoltes, allò de el mitjà és el missatge. I a partir d'aquí, després ell, el mateix McLuhan, va començar a elaborar la seva tesi sobre aquesta qüestió, però allà li va sortir originàriament aquesta frase. I a partir d'allà els va fer entendre que la ràdio, evidentment, entrava a viure i en competència amb la televisió, però que això no volia dir que un mitjà s'hagués de menjar l'altre. Perquè els mitjans, contràriament al que es va fer creure durant molt de temps, són complementaris entre ells. La ràdio tampoc va matar el diari. La televisió no mor la ràdio. I ara, els més postmoderns ens van voler fer creure que internet ho matava tot. Doncs miri, de mica en mica internet el que està fent és adaptar-se també a la televisió, fer que la televisió s'adapti a internet, que la ràdio ja s'emeti per internet. Per tant, els mitjans continuen sent, entre ells mateixos, complementables. El que canvia és el suport de la transmissió d'aquest mateix mitjà. Per tant, compte les confusions que per la via tecnològica s'estan fent o es volen fer en relació al mitjà en ell mateix. Cada mitjà té el seu propi llenguatge i ha de respectar, lògicament, aquest llenguatge, entre altres coses, també per ser viable. Per tant, llarga vida als mitjans. Canvia el suport tecnològic, però no canvia la seva intenció primera. No canvia la finalitat de la seva transmissió. Ara bé, en aquest moment de confusió, el que sí està canviant, o el que sí pot fer creure que està canviant, és el principi del periodisme. I això és el que jo em resisteixo a acceptar. Perquè pot fer creure que qualsevol que transmet una emoció està fent periodisme. Qualsevol que transmet una emoció, transmet una emoció. Si això és o no és periodisme, ja vindrà després el periodista que, d'acord amb les bases d'aquesta professió, prefereixo dir-ne professió, digui-li ofici, agafarà aquella emoció, la passarà per tot el conducte que és el que provoca l'objectivitat, perquè l'objectivitat està en el mètode, no en les persones. Compte amb aquest altre element de confusió. L'objectivitat està en el mètode, no en les persones. Jo no puc ser objectiu. Jo he d'aplicar un mètode objectivable sobre els fets que he d'explicar, que he de transmetre. Aquest és l'element també diferenciador, des del meu punt de vista. Per tant, tot aquest canvi de suports, per alguns, fa creure que ha de canviar tot el model. Evidentment que nosaltres ens ha de fer revisar moltes coses. No és... tots els aquí presents ens hem hagut de... perdoneu perquè ara us estic tan grans com jo, no? Però tots hem passat de la màquina d'escriure a l'ordinador. Tots hem hagut d'aprendre com redactar les notícies a l'ordinador. Perquè per la notícia no, per la màquina. Però la notícia continua sent la mateixa. Ara, hi va haver un dia, i és una impressió, per tant, agafi-s'ho com una impressió personal, hi va haver un dia que els periodistes vàrem començar a desvirtuar el nostre mètode. I jo el situo en el dia, per tant, per tots i cada un de nosaltres és un dia diferent, perquè depèn de l'empresa on estava quan això va passar, va ser el dia que van desaparèixer les sales de teletips perquè les notícies arribaven directament a la pantalla de l'ordinador. I els periodistes, sense aixecar el cul de la cadira, si em permeten l'expressió, vàrem poder agafar aquella mateixa notícia i vàrem deixar de fer algunes coses que, en canvi, quan anàvem a la sala de teletips fèiem, que és que arrencàvem el teletip, ens anàvem a la taula, el subratllàvem, qui més qui menys, no hi havia un mètode fet, era personal, i malgrat que aquell era un text d'agència, agafàvem el telèfon i fèiem alguna trucada. A partir del dia que tot això va passar a ser pantalla d'ordinador i a llegir directament de la pantalla, una part dels periodistes van deixar de fer la trucada. Van convertir, com m'agrada dir, paraula d'agència en paraula de Déu. Escolti, i sempre poso el mateix exemple.
la quantitat d'errors en cadena que això ha provocat a causa d'una equivocació lògica, comprensible, humana, perquè les agències, les notícies d'agències les escriuen persones, òbviament, en una coma mal posada o un zero de més i de menys, en una xifra, en una estadística, ha arribat a fer creure uns percentatges i uns volums de negoci o de dèficit o del que sigui, absolutament equivocats. Per què? Perquè ja ningú no s'ha aturat a dir, un moment, aquesta xifra, vols dir? A partir del moment que això arriba a través del mòbil, aquest acomodament encara és més acusat. I la reflexió de, vols dir? La sospita obligada que tot periodista ha de tenir quan rep la notícia de dir, a veure, un moment, abans de creure-me-la, un moment que he de fer unes quantes trucades. Exactament el que ha fet el Santiago. Abans de parlar del Cuní, deixa'm preguntar tres o quatre. Ara, és clar, si la història és aquí t'agafo i aquí et jutjo, malament rei, perquè no disposem d'aquest temps. La pressa és una mala companya del periodisme. Jo crec que gosaria dir que és la gran enemiga del periodisme. També, i abans alguna pregunta en aquesta línia em sembla que ha quedat pendent, també hem de, vostès, sobretot, en definitiva els ciutadans, han de considerar si volen ser dominats per la pressa o es volen donar la possibilitat de comptar fins a 10 per poder reflexionar. Aquí a la sala hi ha representants d'entitats socials i li volia preguntar si des dels programes on que ha dirigit creu que hi ha alguns temes socials que no venen, que fan baixar l'audiència. I l'altra pregunta és que a la Fundació Pere Tarrés formem els futurs professionals de l'educació social i del treball social i els hi fem veure que és molt important el llenguatge que fan servir, no? Perquè a vegades el llenguatge també discrimina i acaba educant, no? La societat. I a l'hora d'arribar al mitjà, després el mitjà fa una simplificació d'aquests conceptes que els professionals del sector social els hi molesta una mica. Com trobar aquest equilibri? Començo per la segona part, perquè deia abans que els mitjans tenen el seu propi llenguatge i de vegades confonem les coses. Som nosaltres els que ens hem d'adaptar al llenguatge dels mitjans. Els mitjans no s'han d'adaptar a nosaltres. Som nosaltres els que aprenem el programa de la rentadora. La rentadora no s'adapta a nosaltres. Perdó pel paral·lelisme, però perquè ho entenguem. Explicaré una anècdota. Un destacat líder polític d'aquest país, ara ja no està en... sí que està en actiu, però no en la política, diguem que ara és institucional. Tenia una fixació que manté, però que ara ha après a modular. S'ha fet gran. Aquesta fixació, ara a mi en aquella època parlo de quan... sí, és igual, quan jo estava a Catalunya Ràdio, també TV3, etcètera, etcètera. Aquesta fixació era que la ràdio i la televisió pública havia estat tot el dia connectat amb tots els plens del Parlament. I era com una mena de lletania que anava recordant i anava exigint. Jo hi tenia, i continuo tenint, una relació personal molt afectiva, gosaria dir que fins i tot d'amistat, la qual cosa no vol dir que haguem de coincidir amb tot. I un dia li vaig dir, escolta'm, Rafael, perdó, escolta'm, tu hi has pensat que posar una càmera davant del faristol no és fer televisió? I em diu, què vols dir? Dic exactament el que t'acabo de dir. Que posar una càmera davant del faristol per retransmetre tot el que tu diguis o el que digueu tots els diputats des del Parlament no és fer televisió. Si se't posa una càmera al davant, tu t'has d'adaptar a la càmera. Per tant, tu has de canviar el teu llenguatge polític perquè aquella càmera t'apropa directament, és el mitjà tècnic
que t'apropa directament als ciutadans. I els ciutadans t'han d'entendre. Mentre que, mentre esteu tancats al Parlament, era molt abans que hi hagués els circuits de televisió i canals permanents, totes aquestes coses que hi ha ara, vosaltres parleu per vosaltres. I mai més podràs parlar d'una addicional tercera, ni una transaccional, perquè això a la meva mare ni li interessa, ni sap què és, ni ho vol aprendre. Per tant, o canvieu el xip, o si no, l'ús dels mitjans no us serveix absolutament per res. Aquesta és la diferència substancial. Això, afortunadament, en bona part ha passat. Ara, en alguns casos, escau, ho veia per exemple abans d'ahir en un ple al Parlament extremeny a l'altre extrem. Ara, per ser populars, es poden arribar a dir unes bestieses de l'alçada d'un campanar, unes banalitats brutals i unes poques soltades indignes. Però suposo que és fruit de la realitat del moment que ens toca viure. I sí, lamentablement hi ha temes que l'audiència rebutja. N'hi ha. En són diversos. Depèn, diguem que, ara diré una generalització impossible, de l'estat anímic social del moment. Però diré, per experiència acumulada, donaré ara una referència que invariablement fa que l'audiència abandoni la notícia que li estàs donant. Quan parles de presons i d'exclusió social com a conseqüència de sentències judicials, de penes, etc. etc. I quan parles del món del condemnat. Excepte el cas d'ahir de la mare d'aquella noia violada d'Alacant, d'Elx, que al final va ingressar a la presó per haver matat el violador de la seva filla. Per què? Perquè això obre un debat sobre jo por mi hija mato, per simplificar-ho d'una banda, d'altra banda el fet de dir demano un indult i d'altra banda dir però el govern no pot donar, independentment de les raons que hi concorrin legals, si el govern dona un indult per aquest cas vol dir que està avalant que tothom pot prendre's la justícia per la seva mà. Tant tot això com que implica sentiment, sobretot sentiment de mare ultratjada pel que li ha passat a la seva filla, aleshores aquí hi ha un element emocional afegit que això sí que atrapa. La teva reflexió em fa pensar si els condemnats no tenen dret a televisió, diguem-ne. Ja saps que els condemnats ara se'ls acusa d'haver estat condemnats precisament per la televisió abans que per la justícia, no? Òbviament, jo em resisteixo a no donar aquestes notícies. Jo sóc de la vella escola, ja ho saps. Jo em resisteixo a no donar les notícies que s'han de donar només perquè no venguin. Jo vull continuar corrent el risc de donar notícies sabent implícitament que aquella notícia m'apartarà l'audiència. Però aleshores què he de fer? Evidentment, si ho poso en mans d'un gestor econòmic del canal, estrictament que decideixi sobre els continguts, que és en algun canal espanyol passa, evidentment algunes notícies no entraran. Perquè no ens podem permetre doncs, perdre una dècima durant dos minuts, que no són els dos minuts o el minut que duri la notícia, sinó el que després tornes o trigues a tornar a aquell canal, perquè si en trobes un altre que et distreu més, etc, etc, doncs ja t'hi quedes i vés a saber quanta estona hi seràs. Però l'audiència s'ha convertit en la dictadura de la televisió. Per què? Perquè és la que condiciona l'evolució de l'economia del canal. Benvingut, Josep. Després d'escoltar-te dient que les entitats ens hem d'adaptar al mitjà, has de respondre, no sé si amb una pregunta, però sí amb certs tons de denúncia.
abans d'explicar el projecte obertament, que el que es treballa és la lluita contra l'estigma de les persones que tenim un problema de salut mental, i som prou coneixedors de que els mitjans moltes vegades, tots per economitzar caràcters, tipus tuit a vegades, doncs parlen d'esquizofrènics, parlen de bipolars, parlen de moltes coses únicament per estalviar-se doncs, una paraula o dos. Aquest és un exemple gràfic que es pot traslladar més enllà de la televisió, la ràdio, doncs, el cinema i en general els mitjans de comunicació. Jo considero que no m'haig d'adaptar a la responsabilitat dels periodistes de posar-se en el lloc dels noticiats, o no sé si es diu noticiats, o de les persones al voltant de qui versa la notícia. I en aquest sentit, doncs, des del programa Alerta Estigma, doncs, el que fem és demanar constructivament als periodistes doncs, que reformulin certs missatges. A mode de reflexió, em veig obligat a dir-ho i penso que no ens hem d'adaptar certes persones als canals de comunicació, sinó que els canals de comunicació dins la seva formació haurien de contemplar doncs, certs col·lectius i quin impacte negatiu pot tenir certa notícia. Segurament no m'he explicat bé. Quan jo parlo de, o deia que adaptar-vos, vull dir en el moment que vosaltres doneu la notícia. Això no defuig en absolut la responsabilitat del periodista. En el moment que et ve una càmera, qualsevol d'aquestes, i et diu que ho expliquis tu. En aquell moment ets quan tu t'has d'adaptar al mitjà. No quan tu expliquis públicament, perdó, o quan tu divulguis a través d'una nota de premsa o d'una conferència de premsa, etc, etc, que una mica també. Que una mica també. Per què? Home, perquè ets tu el que estàs interessat a utilitzar aquell mitjà perquè arribi el major nombre possible de persones. El mitjà ve i et converteix a tu en notícia. Per què? Perquè tu tens un element noticiable. Per tant, en tant que tu ets l'element noticiable, tu has de saber utilitzar aquell mitjà perquè aquella notícia arribi al màxim nombre possible de persones. Era això el que volia dir, eh? I ara, i és molt interessant el segon punt que has dit tu. Què és l'ús de les paraules? Mira, si en aquest moment els periodistes ens haguéssim de basar en expressar-nos només a partir del nou diccionari del políticament correcte construït en el decurs dels últims 10 anys, la teva mare no ens entendria. Perquè hem confós la semàntica en la finalitat del que ens interessa i l'hem modificada. Poso un exemple. I no estic en contra que no hi hagi les queixes, eh? Compte, això no té res a veure. Però hem de trobar el punt. Expressió popular històrica. Sembla mentida que sigui sec davant d'aquesta realitat. Trucada de la ONCE. Estàs demonitzant els secs. Això és un càncer de la societat. Trucada de l'Associació Catalana contra el Càncer. Estàs convertint el càncer en un element. I així, el nombre d'expressions d'aquesta mena que podrien configurar-se arribarien ja en riu-te'n tu del gruix del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. La majoria de la societat continua parlant igual. No ha modificat aquests conceptes. Aquests conceptes s'han modificat per raons de políticament correcte a l'àmbit de la política, a l'àmbit de les entitats, a l'entorn o d'unes determinades entitats, sectors, a l'entorn de la política, però no han canviat l'expressivitat ni de les persones, ni de les famílies, ni molt menys del carrer. Això vol dir que els mitjans no han d'ajudar a divulgar aquests nous àmbits, però fent entendre primer per què s'ha canviat l'expressió? Evidentment, sí, hi han de contribuir. Però els mitjans no són la panacea ni són la solució màgica a tots els problemes. I els mitjans han nascut
per fer-nos entendre els uns amb els altres, no per divorciar-nos els uns dels altres a través de les paraules que ja no volen dir el mateix que deien abans. Què estem fent els mitjans malament? Et posaré un exemple poca solta, semblant al de la rentadora. Els mitjans fa temps que no parlem de quan pugen els preus. Els preus s'incrementen. Algú dels presents, quan ha anat a plaça, quan va a plaça, pregunta en quant s'ha incrementat el preu del quilo de la poma? Ningú. Els mitjans estem dient que s'implementen unes accions, no, s'apliquen unes accions. D'on surten aquestes paraules? Del llenguatge políticament correcte, administrativista, que el sector polític preferentment ha fet seu. Si anem pervertint, alterant, modificant el llenguatge d'aquesta manera, els mitjans el que estem fent, més enllà de la nostra influència perquè es modifiqui socialment, etc, etc, d'entrada és anar en contra de la nostra essència. Quin és el nostre paper? Traduir el que tu vols que es digui des del teu coneixement tècnic perquè qui m'escolti i qui em vegi ho entengui, sigui sensible, sigui conscient i pugui contribuir des del seu coneixement a millorar la situació en la part que li correspongui. Ara, això no es pot convertir en la dictadura d'un sector perquè els mitjans compleixin i així pensem que la societat es reconvertirà. O no, la societat és un ens abstracte, format per persones, i cada persona és un món. Per tant, hi haurà persones sensibles i hi haurà persones insensibles. Qualsevol canvi sobre aquest principi bàsic i elemental, no sé si pretén ser dictadura del proletariat o despotisme il·lustrat. En qualsevol cas, cap de les dues coses es correspon al paper que correspon als mitjans de comunicació en una societat democràtica, des del meu punt de vista. Bona tarda, moltes gràcies per tota aquesta conferència, és molt interessant. Jo parlo com l'Edgar també des del punt de vista de les entitats socials, en aquest cas l'associació Esclat, que és una entitat de persones amb paràlisi cerebral i pluridiscapacitat, justament la discapacitat que necessita més suport, i sí que és veritat que en aquests temps difícils que tots estem vivint, doncs les entitats que tenem aquestes persones més vulnerables estem rebent doncs també un efecte multiplicat d'aquesta crisi, perquè se'ns han retallat molt els recursos, hem de fer moltes més coses amb menys recursos i realment no estem arribant a tota la gent que ens necessita i amb totes les necessitats que hi ha, no? Aleshores, des del sector sempre postulem que és un treball de la societat, que ja sabem que no és exclusivament de l'administració pública, que també, però que és la que realment s'està retallant més, doncs que tota la societat ens ha d'entendre i ens ha de donar suport. I aquí sí que crec que, malgrat que dius que cadascú té la seva opinió, però jo crec que el paper dels mitjans de comunicació és molt important per generar informació, per generar opinió pública, i aleshores crec que us necessitem més que mai, els mitjans, no? I potser les notícies que nosaltres generem per repetides i per tristes no són les més interessants per emetre, però sí que crec que necessitem que es digui, que es conegui i que realment la població ens pugui entendre, pugui veure el que estem passant i realment ens pugui ajudar una mica, no? Perquè realment és una situació molt, molt dramàtica la que vivim moltes entitats del sector. Ho sé i em sento solidari, i en la mesura que puc, i sempre que evidentment hi ha notícia, no m'estic pas de donar-la, ans al contrari. Algunes de les coses que he dit, no perquè les hagi dit vol dir que m'agradin, ni que jo les practiqui tal com cruament he intentat definir-les o descriure-les. Però sí que la realitat dels mitjans també és molt àmplia i és molt plural, i no tothom reacciona de la mateixa manera. I torno a dir, en la mesura, i ara això semblarà una defensa de gremi, i en part ho és, però en la mesura que els mitjans, els periodistes hi tinguem un pes específic, això es mantindrà més.
i amb tots els respectes als que es dediquen legítimament, òbviament, al món de l'economia, de la gestió, de la direcció d'empreses i que per tant busquen els resultats a qualsevol preu. En la mesura que els mitjans estiguin canalitzats, observats des de només aquest sector i el periodista sigui purament només la mà d'obra que fa les notícies, però que no pot influir, tampoc no demano el 100%, en la part que li correspon, en quines notícies s'han de donar, doncs es corre més risc de que segons quines notícies no hi siguin, perquè s'haurà de, que seran aquelles que prèviament algú haurà detectat que aquella notícia no ven. Això és així. Negar-ho és enganyar-se. Això existeix. Menys en aquest país del que ja passa en altres països. Però també és cert que en els països que això ja passa, això ha promogut, perquè són països que saben viure en competència, l'aparició de canals diferents, més específics, temàtics, que venen a pal·liar el que serien progressives pèrdues o progressives desaparicions de segons quines informacions, de segons quins àmbits, en els canals generalistes. Hi ha pros i també hi ha contres. Quin és el contra d'aquests canals? Que un canal temàtic, si no t'interessa aquella temàtica, és menys atractiu pel comú dels ciutadans que no un generalista, perquè cada vegada passen coses diferents i el temàtic només passa allò que passa. Ara, torno a dir, el problema d'això es genera quan el concepte informació se'l cataloga d'element econòmic. I això, aquí els periodistes, escolti, això ens ho hem trobat. Els periodistes no ho hem buscat. Tant el Tomàs com el Santiago tenen i han tingut responsabilitats directes a mitjans de comunicació i saben com van aquestes coses. Algunes vegades he explicat, escolti, quan en igualtat de condicions davant d'un director apareix el periodista que ha donat una informació que ha provocat que un determinat anunciant es queixi, i el director comercial dient, si no corregim, si no desmentim, aquest anunciant diu que plega i que no s'anuncia més. Davant d'aquest repte, escolti, el director no ho té fàcil, eh? Davant d'aquest dilema el director no ho té fàcil. Què preval? Mantenir l'anunciant, per tant font d'ingressos, encara que sigui a cop de matisar la notícia o preferentment no donar-la, o donar la notícia caigui qui caigui i acceptem que perdem un anunciant, per tant una font d'ingressos. Què faria vostè? Doncs aquí està. I això en els despatxos dels directors passa més sovint del que ens pensem. Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, jo sóc presidenta d'una associació de minusvàlids i una queixa que li vull fer, no vostè en concret, sinó a tota la premsa, perquè, per exemple, a nosaltres ens truquen molt per dir el que es fa, el que tenim, els problemes que tenim, tot això. I després, quan donen la notícia, no s'assembla res a lo que hem dit, perquè tot em van dir, això no es pot dir, no es pot dir, no. Això tampoc, això no es pot ensenyar. O sigui que veus que les notícies és una farsa, perquè clar, per exemple, van fer un programa de nois de paraplègics i saps quin va sortir? El més ric, la nena més rica d'un poble que tenia de tota la seva casa. Un que és policia, que té una habitació més gran que tota la meva casa. O sea, esto no es representativo para los menos válidos en absoluto. Y todas las noticias que fan son de aquest tipus, ¿no? O por ejemplo, yo he anat a moltes charles i o a la televisió i quan li diem anat amb companyes i tot i que vegin la realitat. No, dones, no, això no es pot dir perquè si no no, esto no sé, com diu vostè, no se vende. Pues això no es té que fer, perquè clar, la gent té que veure la realitat de la vida, de la gent, i com vivim i com estem, no el nen bonic ni la nena bonica.
per això me queixo. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. De tota manera, a veure, la realitat és plural. Això que es va ensenyar, no ho defenso, però això que es va ensenyar també és una realitat. Una altra cosa és que en aquell moment aquesta realitat a vostè no li convingui. I està en el seu dret de dir, doncs, escolti, això no va, però allò també és una realitat. Ara bé, en línia al que vostè diu, vostè ha tingut una experiència negativa i jo no li puc pas refutar. Jo només puc parlar per mi. Per mi i pels meus equips en el decurs dels, en fi, no sé quants anys que fa que em dedico a aquesta feina. Jo no he dit, ni he induït, ni he permès mai que ningú digui a cap convidat, això no es pot dir. Escolti, perdoni, el convidat pot dir el que vulgui, només faltaria. I allà ell, amb les conseqüències del que diu. Ara, permeti'm que li digui d'una manera molt franca. Vostè també ha de saber triar els mitjans, eh? A partir del moment que vostè tracta amb uns mitjans que en un moment determinat la condicionen tant, vostè ha de poder dir, escolti, prou, no. Vostè té tota la llibertat del món. Jo tinc tota la llibertat de demanar-li una entrevista i vostè té exactament la mateixa per no concedir-me-la. Exactament la mateixa. Vostè ha de saber triar, ha de poder triar què li interessa dir, a on li interessa dir, a través de qui li interessa dir. I aleshores a partir d'aquí s'ha de fer la seva composició. Vull dir, vostè no pot ser, vostè ha passat a ser víctima d'un determinat mitjà, entenc que d'un determinat mitjà. Molt bé, doncs vostè apliqui a partir de la seva vivència el que cregui convenient, però permeti'm que li digui amb tota la cordialitat del món, no caigui en l'error de globalitzar, generalitzar una vivència en un mitjà a tots els mitjans. No és just. No és just. Perquè de la mateixa manera que no és just que surtin a representar unes persones minusvàlides uns determinats perfils que no s'ajustin, i m'ho crec que ho digui vostè perquè ho coneix bé, a la màxima transversalitat d'aquest sector, tampoc no és just que vostè generalitzi d'una vivència lamentable i per tant la meva solidaritat amb vostè. Jo no sortiré en defensa dels meus companys i dels meus col·legues que no s'ho mereixin des del meu punt de vista. El concepte gremialista que en els periodistes se'ns atribueix com una mena de lobby poderós i tal, en fi, no ho sé. Jo, sincerament, com deia abans el Santiago, he tingut més moments de sentir-me sol que no pas de sentir-me de veure que els companys se solidaritzin en excés amb mi. Aquí, qui dia passa any empeny i escolti, de tant en tant, doncs, qui més qui menys desprèn l'olor de gos com fuig. Però ho dic perquè la imatge també és una altra, però la crua realitat del dia a dia és aquesta. Per tant, jo no seré solidari d'aquells que vinguin a vostè o a qui sigui a dir-los que diguin allò que ells volen que vostès diguin. En absolut. És més, ho denunciaré. Ara, vostè ha d'exercir també el seu dret, que el té. I el seu dret passa per poder dir que no. Ja sé que en un moment determinat dius, bé, tinc l'oportunitat d'explicar i per tant tornem a la situació del director d'abans. A què li dono més preponderància en aquest moment? A la promoció d'això que ho necessito o a condicionar perquè no m'agrada? En fi, tothom ha de decidir. La vida és un seguit de decisions. La decisió vital és continuada. Cada dia tots hem de decidir moltes coses. Però torno a dir, li agrairia, i ho faig extensiu perquè lamentablement d'evidències de persones, d'evidències negatives en relació a mitjans, cada vegada n'hi ha més, lamentablement, però els demano que no caiguin en el mateix parany i que no ho barregin tot, perquè també és injust. Bé, si no m'erro, queda pendent una intervenció, aleshores seria la darrera. Engegat? Sí. No, tornant a la qüestió de si som nosaltres els que ens hem d'adaptar al llenguatge dels mitjans, amb la resposta que li has fet amb ell sobre les entitats, si som les entitats que ens hem d'adaptar, jo més o menys m'ha quedat resolt sobre això, però l'exemple que has posat del Parlament, del diputat i el faristol,
m'ha deixat més pensativa encara, perquè no sé si el problema està en què vulguem convertir en espectacle. O sigui, els diputats no estan al Parlament per fer tele ni per sortir a la tele, estan per fer una altra feina. Crec que hi ha un espai per tot i que on s'ha d'adaptar el missatge, que a més crec que és un esforç que s'ha de fer per les dues bandes, perquè crec que els periodistes com a intermediaris també han de fer aquest esforç de descodificació o de fer-ho tot accessible a qualsevol espectador, doncs és això, no barregem. O sigui, el diputat que està parlant allà està fent una feina. Llavors, no sé, crec que potser el fet de voler convertir-ho tot en espectacle, o almenys de voler retransmetre-ho tot, ens porta aquesta arma de distracció massiva que és la sobreinformació. Vull dir, potser és que no cal, que crec que s'han de retransmetre les sessions del Parlament per transparència, però que potser no és una cosa que vagi dirigida al gran públic i que hagi d'estar en un llenguatge planer com per tothom. Veig que no m'explico bé. Jo no crec que haver dit, jo no crec que haver confós en cap moment mitjans igual a espectacle. No tergiversem les coses. Jo no he dit en cap moment que el mitjà sigui espectacle. Compte. Quan jo dic adaptar-se al mitjà, al llenguatge del mitjà, vull dir només dues coses. Quan ets tu personalment qui ho explica en el a través del mitjà. No quan li expliques a un periodista que efectivament és el que ha de decodificar tot això. No, no, no. Quan tu passes a ser el protagonista, quan la teva veu sona a la ràdio, quan la teva cara es veu a la televisió. Quan passa això, quan dic adaptar-me al llenguatge del mitjà, vull dir explicar amb la màxima claredat possible. Què vull dir? Per tant, donar tanta preponderància a com ho dic, que a què estic dient, perquè qui em vegi i qui m'escolti des de casa seva m'entengui. És això, només això, perquè si no ho faig bé i no se m'entén, perdo l'oportunitat que el mitjà m'ha donat de difondre allò que és la meva notícia. Senzillament és això, no és més. Jo no estic dient que heu de sortir a fer Sálvame cada dia a tota hora, Déu-nos en guard, però és que no em confongueu mitjà amb espectacle. En el primer curs de la facultat de periodisme s'ensenya exactament això. Cada mitjà té el seu propi llenguatge. Dit d'una altra manera, una notícia no s'ha de redactar igual si ha de ser impresa en un diari, si ha de ser llegida per la ràdio, si ha de ser explicada a la televisió. És aquest l'element que estic intentant explicar. Òbviament, el que no s'ha format com a periodista, això no té per què saber-ho, però sí que hi ha una cosa que sap. Quan és oient de ràdio o quan és espectador de televisió, què entén i què no entén? Això sí que ho sabem, perquè ho som tots. Per tant, es tracta senzillament d'aplicar a nosaltres mateixos, en el moment que nosaltres passem a ser actors de la notícia, allò que nosaltres demanem en els altres quan els escoltem o quan els veiem. Només és això. Només és això. Aleshores, el que diré ara va contra els periodistes, per tant, en contra meva. Mira, en la mesura que tu o qualsevol de vosaltres a mi em facilitis una notícia, encara que sigui escrita, sobretot escrita, en la que llegint-ho a la primera ho entengui tot, t'asseguro que t'agradarà molt més com la doni que no pas si he de fer una traducció. Saps per què? Perquè sóc un manta. Perquè la majoria de periodistes som uns mantes. I si ens ho dones fet, doncs ja ho tinc fet. Si m'estalvies fer un titular, si escolta, si acabaré abans. Fixa't a quin punt sóc capaç d'arribar. Si tu a mi em fas fer de traductor, què pot passar? Doncs en ares a l'expressió tradicional, que et faci alguna traïció involuntària. Si m'ho dones clar, veuràs com t'agradarà tot el que dic. I aleshores, per què em criticaràs? Acabaràs dient, amb tota la raó del món, caram, això de ser periodista, que fàcil, tu. Dones la notícia, te la llegeixen, quina manera més fàcil de guanyar-se la vida. Ni s'ho treballen. Per què et penses que hi ha agències de comunicació i de relacions públiques? Per què et penses que han triomfat tant? Perquè ens donen la notícia feta. Estic exagerant, estic generalitzant,
però no estic defugint que això també és una realitat. Tant, dels mitjans, sobretot els audiovisuals, hem de separar la informació de l'entreteniment. Val a dir que aquest món està molt mesclat. El que se'n diu infotainment, és a dir, el gènere que surt de la mescla d'informació més entreteniment, ho domina quasi tot. I a segons quins canals, no saps si un programa de mer entreteniment i vísceres és informatiu, perquè tampoc saps gaire si l'informatiu no parla en excés d'entreteniment i vísceres. Una de les claus que expliquen per què segons quins programes d'entreteniment fan creure que allò és informació, que si són molt puristes, depèn que diguin, també ho és, perquè informació, en fi, notícies, tot allò que és novetat, per tant, tot allò que abans tu no saps. És perquè han utilitzat, o segons quins programes, purament d'entreteniment, han començat a utilitzar o van començar a utilitzar un argot genuïnament periodístic. Primícia, exclusiva, i a partir d'aquí totes les coses que vulguis. Òbviament, utilitzant tot aquest argot, se simplifica. Hi ha un trasbassament de continguts entre els àmbits diversos que sempre havien quedat absolutament separats, i aquest trasbassament genera una confusió total i absoluta a l'espectador, a l'oient, perquè això és de l'àmbit audiovisual. L'àmbit escrit entraria en moltes altres consideracions, però sóc la persona menys indicada per parlar-ne perquè no és la meva experiència fonamental. Per tant, nosaltres hem contribuït a confondre en excés l'opinió pública. Per tant, alguns dels laments que fem avui els hem de fer també pels nostres propis errors. Si no, no seria just. I si no, no tindrem cap força moral per reclamar res. Això em sembla elemental. Ara, jo que entenc que el primer que hem de fer és ser autocrítics, i jo que em tinc per malaltissament autocrític, també vull aprofitar per dir que no podem ser els bocs expiatoris de tot. No pot ser, perquè tampoc és veritat. Cometem molts errors. Segurament no hem sabut evolucionar d'acord als nostres temps, i allò que n'hem dit evolució està fonamentada en errors substancials. Però no se'ns pot demanar a nosaltres allò que la societat, a través de tots els seus representants diversos en els àmbits que corresponguin, tampoc no saben resoldre. Nosaltres no som la solució. Nosaltres som el camí, nosaltres som el conducte per la denúncia, per la millora, per tot el que es vulgui. Però nosaltres no som ni la notícia ni la solució del problema que genera la notícia. Ho dic perquè aquests dos conceptes de vegades també es confonen. Bé, a mi em toca el capítol dels agraïments, i el primer és pel nostre convidat i ponent. Penseu que un dels problemes que té el nostre gremi és que hi ha molta poca reflexió professional sobre les nostres pròpies pràctiques, i que una persona tan reconeguda com ell accepti i fomenti aquesta reflexió professional, doncs és important. Agrair també al Santiago Ramontol la seva presentació, i a tots vostès, i en particular a qui ha intervingut, doncs la participació en el debat. Moltes gràcies.